Dreamers, de Tor Vas, 64 temps, dues parets. Té alguns tacs en algunes parets. Comencem el dalt, amb un jazzbox a la dreta. Creuem, obrim, obrim, stop. Deixem el pes a l'esquerra i amb la dreta cap endavant, pas, lock, pas, stop. Cap enrere, fem un coaster step, darrere, darrere, davant, stop. I un rocking chair amb la dreta, rock, tornem el pes, rock, tornem el pes. Un wave cap a la dreta, un, dos, tres, creuem i hem de girar tot una volta fent primer un quart, rock, step, acabem de girar i un escap. I cap a l'esquerra, pas per darrere, pas, creuem i amb l'esquerra, rock, step, cross, temps. Amb el peu dret, una puntada, peu endavant, kick, stop, darrere, stop, i swivels amb el peu dret, obrint punta, taló, punta, stop. El mateix amb l'esquerra, kick, stop, flip, stop, i obrim l'esquerra, punta, taló, punta, stop. 48 temps aquí. Amb el dret començarem una volta cap a l'esquerra, pas, mitja volta, i amb la dreta una puntada cap endavant, kick, stop, i amb l'esquerra, kick, stop. Swivel cap a l'esquerra amb els talons. Talons a l'esquerra, tornem al lloc. I ara amb l'esquerra, una punta esquerra enrere i un Monterrey, punta dreta. Girem, punta esquerra, ajuntem. Començant amb el dret, ja sóc dos, tres, stop, pas, lock, pas, toma, cop, step, step, scap, rock, step, rock, step. Wait, dos, tres, cross, rock, step, girem, scap. Un, dos, tres, cross, rock, step, cross, hold. Davant, darrere, stop, obrim, obrim, obrim. Davant, piquem, darrere, piquem. Punta, taló, punta, scap. Pas, mitja volta, kick, stop, swivels, esquerra, al lloc, esquerra, enrere, dreta, mitja volta, esquerra, al lloc. Hi ha diverses parets que tenen un tac al mig, al cap dels 48 temps, i un tac al final del ball. Farem aquestes parets que seran amb tacs. Començant amb el peu dret, ja, dos, dos, tres, stop, pas, lock, pas, stop, cop, step, step, scap, rock, step, rock, step. Un, dos, tres, creuem, rock, step, girem i escap. Un, dos, tres, creuem, rock, step, creuem, hold. Davant, stop, darrere, stop, punta, taló, punta, stop. Endavant, stop, enrere, stop, punta, taló, punta, stop. Aquí afegim un tac de quatre temps. Pas amb la dreta, stop, pas amb l'esquerra i stop. I continuem el ball. Un pas amb la dreta, mitja volta, pas, mitja volta. I amb la dreta, kick, stop, swivel a l'esquerra i al lloc, punta esquerra, darrere, punta dreta, mitja volta, punta esquerra, al lloc, i aquí tornem a afegir quatre temps. Pas, stop, pas, stop. Començant una altra vegada la paret. Amb els counts, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 32 temps. Amb el dret, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 48 temps. Aquí, amb els que hi ha el tac, li afegiríem 4, 1, 2, 3, 4, i seguiríem el ball, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i al final, amb els que hi ha les tacs, afegiríem els 4 temps. 1, 2, 3, 4. En la part instrumental, que no canta, hi haurà un restart a l'acabar el temps 32. Després del wave a la dreta i wave a l'esquerra, amb el rock, step, cross, hold, 32 temps,
En comptes de creuar, farem rocs, eh? Ajuntem per començar els gestos del principi del ball. Dreamers. Another night of crying.